is Tom. I'm from Poland. Bon dia, em dic Tom, soc de Polònia. Treballo en el centre de detenció de Varsovia. És el centre més gran de detenció de Polònia. I aquí tenim una mica d'informació d'on està Polònia. I si heu vist aquest senyor a la televisió, és el nostre president, la nostra primera ministra i el nostre president de la Unió Europea. És una mica d'informació sobre nosaltres, les nostres fronteres, quan vam entrar a la Unió Europea, les nostres grans ciutats. I us convidem a Polònia, és un país fantàstic. Aquí tenim algunes postals de Polònia. I això ens mostra el nostre sistema educatiu. És el sistema nacional, habitual, i tothom hi ha de ser inclòs des de fa 18 anys. Els nens han d'anar a l'escola i després, si algú va a la presó per algun crim greu, ha de seguir escolaritzat fins als 16 anys, que és l'edat d'educació obligatòria. Tenim aquí el kindergarten, l'escola primària, el gimnàsium, etc. Aquesta és l'educació al centre de detenció de Varsovia Bielenka. És el nostre centre. Són unes instal·lacions enormes perquè hi ha molts reclusos. Imagineu-vos quin és l'aspecte que té. Aquesta és l'estructura de la nostra organització en el centre de detenció. El director és el director de la presó, el director és el mateix director de l'escola. Tenim 24 professors, dos educadors, un psicòleg i fins ara tenim 96 estudiants actualment. Heu vist doncs, el director, els professors aquí, i aquesta seria una aula d'aquest centre de detenció. Tenim 6 aules, sales d'informàtica, una biblioteca i tallers per la formació professional també. Tenim l'educació secundària general, que són 3 anys, i després l'examen que anomenem matura. Aquí veieu la sala d'informàtica, aquí una sala, una aula formal, l'aula de biologia i una classe d'anglès aquí. També tenim cursos de formació professional, doncs de pintura, d'empaparadors, de ferrallista, d'operari de formigons. Aquí tenim els reclusos, els cursos, al nostre centre. Aquí tenim els tallers de formació professional i si teniu cap pregunta, jo de fet treballo dia a dia amb els reclusos. Tots treballem com a educadors i també com a funcionaris. Tots treballem cada dia dins de la presó, amb els presoners, amb els reclusos. Aquestes són les imatges també de la formació professional d'aquests tallers i l'examen matura. Va haver-hi 100 persones que el van superar el 2014 i amb això poden passar a estudiar a la universitat. I 11 estudiants reclusos van superar l'examen de formació professional aquest any i 31 estudiants s'estan preparant per l'examen matura, que seria l'equivalent de la selectivitat, per poder començar la formació universitària a la presó. Poden sortir a fer les classes fora, però han de tornar a la presó després de les classes. Evidentment, depèn de la pena, depèn de la situació, del comportament, etc., però tenim aquesta possibilitat. Tenim dos estudiants que veieu aquí que s'estan preparant per estudiar a la Universitat de Varsovia.
També tenim un sistema de reinserció, un sistema internacional, que tots els formadors han de dur a terme amb els reclusos. Un d'aquests és l'anomenat ART, per les seves sigles en anglès. Suposo que coneixeu aquesta metodologia de substitució de l'agressió. I també preparem els nostres propis problemes de reinserció, per exemple, el d'aire i aigua, on els reclusos preparen o reconstrueixen vaixells i porten a nens malalts a navegar pel mar, pel llac, disculpin. Aquestes són classes d'anglès, a la biblioteca, per exemple. També tenim un sistema de reinserció a través de la dansa. És molt interessant com hi ha molts reclusos que volen formar part d'aquest programa de reinserció treballant amb persones de fora de la presó. Aquesta és una classe d'art dramàtic. Els reclusos preparen obres de teatre i les representen. Per als reclusos i també per persones de fora. Això són els esports darrere dels barrots. Tenim doncs, competicions esportives de diferents esports. L'art a la presó. Tenim un taller a Biowenka. I en agost de 2013 aquest centre d'atenció de Biowenka es va convertir en part del projecte internacional anomenat Second Chance, segona oportunitat. Vam sentir a parlar de la metodologia i quan vam parlar amb els coordinadors ens vam rebre informació i nosaltres aquí també mostrem alguna informació sobre les històries de vida, que és el gran diagnòstic de les debilitats i fortaleses de la situació de les presons no només a Polònia, sinó a tota Europa. Vam començar amb l'art per correu, intercanviem postals, va ser molt interessant perquè hem col·laborat amb una noia de l'exterior, que és una noia molt, molt simpàtica, que és professora a la Universitat d'Art de Varsovia i que ens va ajudar a fer les postals. És molt important per als reclusos fer aquestes postals perquè l'estil és antic, però el nostre codi penal és que com pot ser un que ja es va escriure fa molt de temps, el nostre codi penal dicta que la connexió amb les famílies és molt important. No tothom pot fer servir internet o el telèfon, però tothom pot enviar una postal a la seva família. I també poden preparar o poden explicar també a través de les postals allò que vulguin. Aquí tenim algunes postals i de 2014 a 2015 vam començar activitats en el programa Grundtvig. Per exemple, crear més associacions i organitzar activitats que puguin augmentar la seva autoestima i motivació i organitzar activitats culturals per poder aprendre la cultura i les tradicions del país. Perquè les presons de Polònia, més o menys el 96% dels reclusos són polonesos. Tenim un grup molt petit d'estrangers i els nostres objectius són de integrar els ciutadans polonesos al programa educatiu té aquest objectiu principal d'acomplir aquestes 5 guies són les que tenim aquí, per exemple, els presoners, que els presoners puguin tenir un nivell d'escolta capaç i activa, que els presoners puguin formar part de la societat, que sàpiguen escoltar, expressar-se, que sàpiguen conversar amb altres éssers humans. Evidentment,
comencem amb els esports perquè penso que és en el moment en què estan relaxats i llavors aprenen millor. I és com si estiguessin demolent la paret que hi ha darrere dels educadors, o la paret entre els educadors i els reclusos. Aquí tenim els mètodes de comunicació verbal i no verbal, una classe sobre aquest tema, i després també els portem fora de la presó, els vam portar aquí al museu, i la classe va anar junta al museu i allà doncs vam parlar amb aquesta dona de fora de la presó. Tenim aquí algunes fotografies d'aquesta excursió. Vam poder fer autoeducació. Feien servir tot allò que hi havia al seu abast, perquè crec que ara tenim una situació en què qualsevol cosa que sigui fora de la presó i que sigui multimèdia i interactiva és molt útil per aprendre coses de forma multimèdia. És molt important perquè imagineu-vos que fem una excursió fora de la presó, doncs els presoners ho poden fer servir per validar-se, perquè la nostra vida canvia molt ràpidament. Han de readaptar-se. I aquest és un petit present per a vosaltres, un petit regal. I al final vaig intentar crear aquesta classe d'informàtica, perquè ara tot allò que és multimèdia és el futur. I si no coneixes, si no tens coneixements d'informàtica, no podràs tenir oportunitats en el mercat laboral. Fa 2 anys vam parlar amb els altres socis del projecte sobre internet, que no podíem fer servir internet dins de la presó, però ara sabem que és possible. Evidentment, amb algunes solucions que hem trobat, i crec que podem aconseguir en el futur utilitzar l'e-learning, l'aprenentatge electrònic, com a forma d'aprenentatge a la presó. Gràcies per la seva atenció.